Sí, bon dia. Els que ens estrenem en aquesta sala no podem evitar sentir emoció i a més congratular-nos que ens acompanyin els altres regidors, els més veterans, els més nous, també la tribuna de premsa, el públic, tothom que està en aquesta sala. Jo crec que és un dia gran pels que ens estrenem i també pels que ja fa anys que esteu aquí, als quals agraeixo també la vostra ajuda, veterania i col·laboració. Diàleg, diàleg, diàleg. I si és possible algun consens. Aquesta és la consigna en la qual Barcelona en Comú, com també nosaltres i alguna altra formació, es va presentar a aquestes eleccions i per tant creiem que és una consigna que s'hauria de mantenir sempre i en tot lloc. Creiem que ha costat. Creiem que en alguns casos no ha estat el cas, no ha estat la guia de les accions de govern. És el cas de la decisió sobre els Jocs Olímpics d'hivern del 2026, és el cas també de la moratòria d'hotels a tot el municipi de Barcelona, és el cas de l'intent també de canviar el control de les empreses municipals, que per fortuna no ha fructificat. És també una mica l'experiència de les primeres converses a l'entorn del cartipàs. Al final s'ha aprovat el cartipàs, ha costat, i de fet és el cartipàs, crec que no m'equivoco, si dic que és el cartipàs que ha costat més d'aprovar en els 35 anys de democràcia que porta aquest Ajuntament. Al final hem de congratular-nos també que hi hagi un acord, amb el 80% o la major part del que és el cartipàs, per sort, perquè a la ciutadania tenim l'obligació d'explicar-li que som capaços de posar-nos d'acord en qüestions bàsiques de funcionament de l'Ajuntament, més enllà de les idees, de les polítiques i també d'aquells programes que defensi legítimament cadascú pel que fa a la ciutat de Barcelona. Però en les coses essencials del funcionament de la casa, portes endins, hauríem de ser capaços de posar-nos d'acord. Finalment, en la major part, hem estat capaços de fer-ho i en aquest sentit s'ha d'agrair la intel·ligència política que finalment hi ha posat el govern de la ciutat i també la col·laboració de l'oposició, que ha tingut clar que no anaven a sabotejar el govern de la ciutat ni el guanyador de les urnes. Per tant, ha costat, finalment hi ha hagut diàleg, no tot el que hauria calgut, però crec que també ens hem d'alegrar del que hi ha hagut. Ètica, ètica, ètica. És l'altra gran consigna per la qual nosaltres també, senyora Colau, vam votar la seva investidura, que entenem que inspirava en bona part la seva aposta per la ciutat de Barcelona i la nostra. Per tant, aquí hi havia coincidència plena. Creiem que en el debat sobre les retribucions dels representants municipals electes, aquí potser no hem acabat de transmetre aquesta idea de l'ètica política que ens inspirava a nosaltres dos i, sens dubte, a tots els altres regidors d'aquesta sala. Crec que, d'una banda, hem de ser capaços de donar exemple. I donar exemple com a regidors vol dir que si la gent ho passa malament, i la gent ho passa molt malament, nosaltres hem de fer el màxim esforç possible per tal d'ajustar les nostres retribucions a un entorn i a una realitat difícil, que és la que tenim de portes enfora d'aquest Ajuntament. Sembla que al final no haurem estat capaços de fer-ho, a mi això no em provoca cap alegria. D'altra banda, també nosaltres vam proposar, respecte a la primera proposta del govern, que més enllà d'ajustar els salaris dels càrrecs electes, que s'havia de fer i que hi estàvem d'acord, nosaltres també defensàvem un codi ètic general que sentés unes normes que fossin d'aplicació no només als càrrecs electes, sinó també als nomenaments polítics d'alta direcció, als comissionats, etc. Al final només hem aconseguit una part d'aquesta esmena, una part d'aquesta proposta que s'incorpori en el text final. És una promesa de que això es farà algun dia i per tant ens hem quedat amb una proposta pel que fa a les retribucions que només afecta els càrrecs electes i que per tant només afecta allò que es veu, perquè els càrrecs electes són els que es veuen més. Els que es veuen menys són aquells que són nomenaments que no han passat per les eleccions i on no hi ha tanta transparència. Mai hi ha hagut la transparència, la mateixa transparència amb els càrrecs electes que en tots els altres nomenaments. Per tant,
Nosaltres aquí pensem que, clar, no podem votar a favor de la proposta final pel que fa a les retribucions, perquè creiem que és insuficient, perquè creiem que no transmet aquest esforç d'exemplaritat que em sembla que els regidors d'aquesta ciutat hem de donar, perquè no connecta amb aquest profund malestar derivat de les desigualtats, de situacions de pobresa que viu bona part de la població, i per tant no podem votar a favor d'aquesta proposta tal com ha quedat. Tampoc podem votar en contra, perquè s'ha incorporat el que per nosaltres era molt important, que és aquesta intenció, encara que només sigui intenció, promesa, però s'ha incorporat, aquesta intenció d'ampliar el que és l'abast de les mesures pel que fa a les retribucions i l'elaboració d'un codi ètic que vagi molt més enllà del que és simplement els salaris que cobrem nosaltres com a representants electes. Per tant, per tot plegat, nosaltres hem de dir que com a oposició segurament en aquesta ocasió no hem estat prou hàbils per connectar prou amb el sentiment del carrer, i jo crec que això ens hauria de fer reflexionar. I d'altra banda, pel que fa al govern, dir-vos que sembla evident que han sabut connectar i fins i tot han sabut prometre a la gent allò que la gent demanava, segurament per això han guanyat les eleccions, però d'altra banda ara cal que demostrin que saben complir i que van més enllà de la promesa i que van més enllà del programa i que van fins i tot més enllà de la proposta per tal de governar i administrar aquesta ètica que tots estem convençuts que compartim.